dic Marta Estradé i treballo a la Facultat de Química, vaig estudiar Química a la Universitat de Barcelona i em dedico a investigar partícules magnètiques que es poden aplicar a diferents camps, biomedicina, producció d'energia, descontaminació d'aigües, etc. Diversos camps. Sovint la meva filla em preguntava què feia al laboratori i llavors vaig sentir allà que era necessari explicar-los què fem a les científiques i científiques i d'una manera propera, no? Perquè tenen curiositat per saber-ho i d'aquesta manera aprovar aquesta disciplina als més petits. La Nomentum és un projecte de divulgació que pretén apropar la ciència i la tecnologia als més petits, als infants, quan tenen 10, 11, 12 anys, no? I comencen a fer-se les primeres preguntes sobre el per què de les coses de la vida i busquen respostes. I en aquestes respostes, en un futur, la nova ciència i tecnologia estarà segurament involucrada. Doncs en el projecte Nanomentum la meva tasca és anar a visitar les escoles, explicar-los el que faig, explicar-los què és la nova ciència i la tecnologia, una mica, i trencar el tabú, aquest estigma que els científics i científiques som éssers estranys, friquis, que no fem res més que estar al laboratori i que no tenim vida pròpia i que has de ser una ment superintel·ligent per poder dedicar a la ciència. La idea és trencar aquest estigma des que ells són ben petits. No, realment no.